Imó ha viscut amb emoció respecte a la processó del Dijous Sant, que va recuperar la confraria de la Sang l'any 2014. No se celebrava des de l'any 1840. La imatge del Crist crucifixat amb Maria Magdalena abraçant als seus peus va sortir ahir a les 10:30 del vespre des de l'església de Sant Josep. Aquesta processó està marcada pel silenci i respecte i per fer l'habitual itinerari pels carrers pròxims a la petita església. El bisbe de Menorca, Francesc Conesa, hi va assistir. Es tracta d'una processó molt apreciada i seguida a molt. Que sentia aquesta, perquè feia molt d'anys que no sortia, i m'agrada. Se creu, se gent. És molt emotiu, molt de quietud, i és verdaderament una professó de devoció. Jo som d'una altra cofradia, vull dir, sortim els divendres sant i la veritat és que no havia vist aquesta i la volia veure. Nosaltres l'any passat ens va agradar moltíssim el gran silenci i el gran respecte que hi va haver, ens va encantar. I enguany ens van tornar a convidar i hem tornat a venir.